dia. Desperta Catalunya, són les 8. Som al matí de Catalunya Ràdio. Us desperto ja des d'aquí, després d'un parell de dies realment intensos, sentint els meus companys informant des d'allà encara, des de Saint-les-Alpes, i seran alguns dies. Pensava, aquí la clau de volta que ens falta concretar és la identificació del passatge d'aquest vol per poder descartar qualsevol altra hipòtesi. Ahir, sent allà, el fiscal de la investigació, el fiscal francès, insistia a la gent, a les autoritats que li ho preguntaven, de dir, escolta, no correm-t'ho, identifiquem bé totes i cadascuna de les persones que viatjaven en aquest vol, perquè n'hi ha algunes que tenen doble nacionalitat. Això es confirmava des de Colònia, i aquesta matinada, a través del New York Times, hem sabut, a través d'un militar d'alta graduació que ha consultat, han tingut accés al New York Times, que a la cabina hi va haver un moment crític en què un dels pilots, després d'una conversa xiu-xiuejant, va sortir de la cabina, i quan va intentar tornar a entrar, doncs ja no ho va poder fer. Va picar la porta, no li responien, sembla que va intentar fins i tot esbotzar-la. Per tant, avui què? Doncs molt pendents de l'arxiu d'àudio d'aquesta caixa negra, una de les dues, que realment s'ha localitzat, saber què diu. I després intentar tenir detalls de la reunió tècnica que es va produir ahir a Saint-les-Alpes entre François Hollande, Angela Merkel, Mariano Rajoy i Artur Mas, per saber si tenen alguna informació que descarti definitivament qualsevol altra hipòtesi que no sigui un malaurat, una tragèdia d'aquest accident d'avió. Ahir, tornant, llegia fragments del dietari de José Bono, de quan era ministre de Defensa, investigant el cas del IAC-42. Ell va viure un problema similar, salvant totes les distàncies, el dolor de les famílies per la identificació de les víctimes, que en aquell 2003 tornaven de l'Afganistan. I aquest matí en parlarem amb ell, un home, no se us escapa, que ha decidit convertir les anècdotes dels seus 2 anys com a ministre de Defensa en categoria de la vida política. No d'aquells anys, de fet, sinó d'aquests. Perquè, que ningú s'enganyi, en aquest llibre el que està fent Bono és campanya avui, i campanya concretament per algunes de les anècdotes que reprodueix contra el PSC mateix, contra Convergència i Unió, contra Esquerra Republicana. Però tot això sembla tan insignificant en aquests moments, aquestes polèmiques, després de viure de tan a prop i tan intensament una tragèdia com la que estem vivint. Una experiència de l'equip de persones que ens dediquem a la informació que necessàriament ha de ser distanciar-se del dolor, no per menys tenir-lo, senzillament per aïllar i per protegir emocionalment les famílies que han perdut. Perquè informar no vol dir estar pendent de cadascun dels detalls que nosaltres coneixem per la proximitat, sinó senzillament intentar que les famílies que han deixat una part de les seves vides en aquelles majestuoses muntanyes dels Alps no se sentin encara més atrapades pel dolor. El debat sobre la nostra funció, la funció periodística en desplegaments d'aquesta intensitat emocional, ara torna a estar damunt la taula, i és bo que hi reflexionem. I moltes vegades, quan hi reflexionem, quan llegim tot el que passa a les xarxes, el que es publica en els diaris o el que mateixos nosaltres fem a les ràdios i a les televisions, doncs una certa tristesa i una certa impotència i una certa incomprensió, perquè amb qui hem de pensar per damunt de tot són en les famílies que aquests dies, evidentment, no tenen consol.